WhatsApp, Instagram o Facebook. És possible que el llenguatge i els canals de comunicació hagin canviat, però el missatge de Jesús no. Això és el que s'ha defensat a la jornada Connecta't a la xarxa, organitzada per Unió de Religiosos de Catalunya. Un acte que ha servit com a punt de trobada de gens pastorals per aprendre les noves tecnologies com a vehicle per comunicar el missatge cristià al costat dels joves. La nostra comunicació no pot arribar al jove si no estem amb ells, perquè bueno, que sem, que som, no podem ser un ente que, que està en, solo en les redes socials i en internet, sinó que es, hem d'estar primer el contacte personal i després, si, si podem, amb temps, arribar a través de les xarxes socials i internet. Però primer la pregària, la contemplació de la realitat i estar en la realitat amb el jove, perquè el contacte personal és fundamental. La jornada va acabar amb una taula rodona amb joves que van compartir les seves experiències i punts de vista amb els assistents.